I avui ens acompanya Francesc Miralles, vicepresident del Consell de Mallorca i també conseller de Participació, Cultura i Esports. Bon vespre, senyor Miralles, benvingut. Bon vespre. Senyor Miralles, m'ha d'explicar una cosa, almenys si jo ho puc entendre, i sobretot si ho poden entendre els nostres telespectadors, per què els bous de Costitx, no de la Corunya, ni d'Òsquia, ni d'Albacete, que són a Madrid, no poden venir aquí, no se poden veure aquí. Per què han d'anar a Madrid a veure'ls i no se poden veure aquí? Perdoni, no veure'ls. Per què no poden estar aquí? Bueno, en primer lloc, els bous de Costitx són propietat de l'Estat, no? I són propietat de l'Estat perquè els varen comprar en els titulars o en els propietaris que els varen trobar en el seu moment, no? En aquella ocasió no hi va haver cap institució de les Illes Balears que volgués comprar aquests bous i el Ministeri, jo crec que en aquest cas va actuar diligentment fent que aquests bous no s'anassin fora d'Espanya que quan hi havia aquest perill. Se troben dipositats en el Museu Arqueològic Nacional, que és a Madrid, no? I és una de les peces més valuoses que té el Ministeri en aquest museu. I bueno, la setmana passada tinguérem oportunitat de parlar amb el secretari d'Estat de Cultura sobre si era possible que els bous poguessin estar exposats permanentment a Mallorca i en això ens varen contestar que no, però sí que ens varen obrir la possibilitat que tramitéssim una petició per poder exposar temporalment els bous de Costitx a Mallorca en les condicions necessàries i en l'espai adient. Per tant, podríem tenir els bous de Costitx a Mallorca per ser exposats de manera temporal? Sí. Ho podem fer ja? No, perquè també el Museu Arqueològic Nacional està celebrant el seu 150è aniversari i, per tant, també, amb motiu d'aquest aniversari, no cedeixen cap de les seves propietats a ningú i, per tant, a dia d'avui no els ho poden tenir a Mallorca, no? Però si volem, si demanem, si tots estan d'acord en què les restes arqueològiques, les escultures del Partenon d'Atenes tornin a Atenes, perquè no poden tornar els bous de Costitx. I a més li diré una cosa, perdoni, és una opinió meva. Nosaltres també som estat. O sigui, que siguin propietat de l'Estat, nosaltres també som estat. Correcte, és així. Per tant, ells aposta no se poden negar en el fet de, diguéssim, divulgar el patrimoni nacional arreu del territori, no? I ells, per aposta, no se neguen a que se pugui viatjar dins l'àmbit estatal, com així també ho ha fet de manera a altres països a nivell internacional, no? Per tant, no hi ha una negativa a que el patrimoni se pugui apropar en el ciutadà, a les diferents regions de l'Estat, però sí que no veuen amb bons ulls que l'Estat se desfaci del seu patrimoni, no? És una opinió molt respectable, un entén que si començàssim pel bou de Costitx, després vendria la dama d'Elche, i després valdria un altre, i per tant se desfarien els museus de caire estatal, no? És perquè jo crec que hi ha un pot arribar a entendre els motius, el que un no entén és que en aquest cas tota aquesta iniciativa ve promoguda pel Partit Popular de Mallorca, on ens fan fer aquesta passa de sol·licitar en el govern de l'Estat aquesta cessió de manera definitiva i no temporal, i resulta que l'Estat no hi ve bé, no? I per tant, en aquest cas, nosaltres institucionalment ens sentim enganats pel Partit Popular de Mallorca, que ens fa demanar una cosa a l'Estat, que els mateixos que hi governen els mateixos, quan ells saben que ens diran que no, no? Per tant, jo crec que això és enganar en el Consell, és enganar en els ciutadans i és crear confusió i, al cap i la fi, és una manera indirecta també d'enfrontar els interessos de diferents territoris en l'Estat, no? Per tant, jo crec que fem un flac favor tots plegats, no? Sí, però anem també a un altre gran patrimoni que hem estat a punt de perdre, el patrimoni artístic i cultural de la nostra, de la Caixa d'Estalvis de la nostra. Recordem, la nostra era una caixa d'estalvis, tenia que reinvertir els seus beneficis en obra social i obra cultural, part dels beneficis anaven a obra social, això ho sabem tot, tercera edat, gent jove, nins, beques, fins i tot, i obra cultural, quadres,
escultures, conferències, exposicions, i hem estat a punt de perdre-ho perquè en el moment que se converteix la nostra d'una caixa a un banc, hem estat a punt de perdre-ho, però no ho perdrem en això. O sí? Bueno, el que passarà, és a dir, ningú sap, pot assegurar 100% res, però... No. El patrimoni cultural de la nostra és molt important. I tant. Som molt d'anys treballant en el costat de les institucions, tant públiques com també privades, i per tant, jo crec que el seu llegat, la seva col·lecció, les seves diferents col·leccions tenen un valor de primer ordre, diguéssim, pels interessos concret de la nostra illa. Però, bueno, el Consell de Mallorca està fent una feina, jo crec que la feina apropiada per fer possible que aquestes col·leccions no se'n vagin de Mallorca, no? I per això hem iniciat expedients de declaració de bé d'interès cultural d'aquestes col·leccions. Des del moment que iniciem aquests procediments, l'entitat, en aquest cas titular, està obligada a comunicar en el Consell de Mallorca si vol traslladar alguna de les seves propietats més enllà del territori espanyol. Això també crea unes garanties de no disgregar les col·leccions i, per tant, estem treballant amb aquesta declaració i bueno, però vaja, des del moment que vàrem iniciar l'expedient, aquests efectes ja li són d'aplicació i, per tant, tot farà pensar que farà possible que aquestes col·leccions quedin aquí i tant de bo també puguem arribar a algun enteniment en la nova propietat perquè aquestes col·leccions puguin ser visitades, puguin ser exposades per ciutadans d'aquesta terra, tant per qui som d'aquí com per qui ens visiten. Perquè ara, mentre vostè parlava, a mi se m'ha encès un llumet. Aquests quadres i aquestes obres d'art, on són ara? Un magatzem? Bueno, són a les dependències de l'antiga sa nostra, no? Tant a oficines com a la seu central. No sé si tenen que parar un poc de vigilància. Bé, bueno, no passem serà davant del bou. Exacte, efectivament. Hem parlat del bou de Costitx, per tant hem parlat d'arqueologia. Vostè ha posat en marxa una iniciativa que l'altre dia, jo quan la llegia vaig dir, caramba, és molt interessant aquesta iniciativa. Donar una ajuda econòmica als ajuntaments perquè comprin, és a dir, que quedi en propietat pública els terrenys on hi ha jaciments arqueològics. Correcte. Jo ho vaig dir quan ho vàrem presentar. Jo crec que és una passa que l'havien d'haver feta fa molt de temps, no? Fa molt d'anys que s'hauria d'haver fet aquesta passa, perquè segurament és la primera passa que fa possible que després en aquests jaciments arqueològics s'hi duguin a terme projectes d'investigació, de recerca i després de divulgació de lo que ja se troba, no? I per tant, amb aquesta ajuda jo crec que farem possible que ajuntaments que tenen dins un calaix projectes o ambicions o intencions d'adquirir jaciments arqueològics que hi ha en el seu terme municipal ho puguin fer, no? Serà l'excusa perfecta perquè els ajuntaments ho posin damunt la taula i puguin negociar amb les propietats l'adquisició d'aquests terrenys i alhora també farem que molts de propietaris que tenen en els seus terrenys un jaciment arqueològic que és declarat BIC i que per tant inutilitza aquells terrenys per fer-hi qualsevol tipus d'ús, també trobin una sortida en aquell terreny que per ells és una càrrega i que per tant passi a mans d'ajuntaments. Ajuntaments alhora també estan obligats a presentar un projecte de divulgació, de recerca d'aquells terrenys i per tant això també contribuirà a que tinguem més troballes, incrementem el patrimoni arqueològic i que per tant també aprofundirem i ampliarem el coneixement sobre el nostre propi passat, no? Efectivament. Vicepresident, avui quan tornava de la roda de premsa del Consell de Govern, passava per centre de Palma, i m'he trobat gent vestida de romans. Sí. No els romans d'aquí que van guanyar el Barça l'altre dia, sinó romans de Roma, d'aquesta Roma imperial, d'aquesta Roma del principi de l'època cristiana. I me diu, i jo dic, d'on veniu, on aneu? I diu, no, anem a la Misericòrdia, que hi ha unes activitats relacionades amb el món romà. Correcte. Què és això, vicepresident? Això és un festival que es diu Mare Magnum, i l'acollim a la Misericòrdia, dins el pati d'Ernins, el pati dels Homos, s'hi munten tots uns estants que en aquesta ocasió avui estaven participats per diferents instituts de secundari de la nostra illa. Per tant, és una manera de donar a conèixer el món romà, és una manera de donar a conèixer el llatí, per tant, aspectes que poden
a primera vista per un adolescent que estudia secundari poden ser matèries feixugues, és una manera també de que ells ho aprenguin d'una manera més lúdica i, per tant, també vegin que no estan tan en fora de nosaltres, que moltes de les paraules que avui en dia utilitzam tenen el seu origen aquí, que moltes de les conductes, els hàbits, la manera de viure que tenim avui en dia també provenen del món romà i, per tant, és aquesta experiència que tenim entre ahir, avui i demà a la Misericòrdia i que, per tant, és una manera de divulgar, com dèiem abans, el nostre passat, que ens ajuda a entendre el nostre present i, qui sap, si hi ha les claus per interpretar el futur que ens ve. Totalment d'acord. Si tinc un moment, te puc assegurar que me'l constataré, perquè això de que entendre que venim de romans, hi ha molta gent que se n'ha oblidat ja. No, jo crec que venim d'una altra banda i no, venim de romans. I és una molt bona ocasió, és una activitat promoguda per professors de secundari, per Pep Campillo i tot el seu equip, és una gent que te fa amable, com deia, aprendre llatí, aprendre història, jo crec que són iniciatives que s'han de reconèixer i el que dèiem avui, no? Avui hem tingut oportunitat de visitar-ho amb el conseller d'Educació, amb Martí Marc, i també la presidenta del govern també s'ha acostat. És una manera d'educar, no? No només educam a dins les aules, sinó que també educam quan ens divertim, però també, per tant, això és un molt bon exemple de que l'escola també, l'escola, el món docent, va molt més enllà del recinte educatiu. I si per practicar aquesta entrevista també voldria parlar d'una cosa que també ens hem de sentir orgullosos, de la Diada de Sant Jordi, Dia del Llibre, que ja s'acosta. Vostès també han preparat un programa d'actes bastant interessant. Sí, avui hem donat a conèixer el programa d'actes entorn a la festa del llibre, el dia de Sant Jordi. Ja començant ja, no només és un programa d'activitats per dia del llibre, sinó que ja varen començar la setmana passada en tota una campanya de difusió, diguéssim, dels nostres escriptors, de la nostra literatura, dels nostres segells editorials, que també tenen molt a veure amb la lectura i amb el llibre, i avui és més una qüestió de plantejar activitats que acostin la lectura, el llibre, les biblioteques, els escriptors, que acostar-los als nostres joves, als nostres infants, i per tant sortim al carrer i ho fem a diferents places, en aquest cas de Palma, però també ens acostam a recintes o espais que no són tan habituals. Parlaven de biblioteques, parlaven d'escoles, però en aquest cas també ens acostarem a la unitat de mares de la presó i també ens acostarem a les unitats infantils de l'Hospital de Sant Llàtzer o l'Hospital de Sant Espases. Senyor Miralles, vicepresident del Consell de Mallorca i Consell de Patrimoni, Cultura i Esports, moltíssimes gràcies. Jo li puc dir que a partir del llibre ja m'he apuntat a comprar-me el darrer de Carme Riera i el darrer de Llucia Ramis. Molt bé. Ja estic apuntat. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres.